ballet es menjava el cor, però els moments de Lacrimosa, els moments de quan volim Abraham, són moments deliciosos. Et deixaves portar i era emocionant. Y el conjunto de orquesta, coro, danza, además que salió una mezcla redonda. Vam anar a veure la coral al Palau de la Música a cantar el Rèquiem i amb dansa la veritat és que és espectacular, ens ha agradat molt. La fusió de disciplines, de compenetració entre tots els ballarins. Era un rèquiem constant i jo crec que s'ha transmès. Per mi és supercomplet, o sigui, estic molt content. Els ballarins captaven l'atenció amb la música al darrere que teníem, era, no sé, vibrava tot molt fort. Una bona actuació i digna del lloc on es celebrava. És una música que és difícil de ballar i em sembla que la Maria i tots els ballarins ho han aconseguit. Que no sabies on mirar, si mirar davant, mirar darrere, molt xulo, m'ho he passat molt bé. Aquest rèquiem toca molt al cor, la veritat. He volgut treballar, no? Que no és que ballem un drama, sinó que és, no sé si és veritat o no, però per mi seria la fortuna que fos així, que després de la mort hi ha vida i després de la vida torna a haver-hi mort, no? O sigui que és com tot que dona voltes. I aquesta obra és fonamentalment emocional, no? I llavors posar coreografia amb això vol una profunditat diferent, per tant, molt de mèrit per la Maria.